Bon dia, poble. Vídeo, breu, curt i ras, com sempre. Vídeo. Maneres d'arruïnar Catalunya 3. Tot és qüestió de números. Però ho podeu fer vosaltres mateixos perquè si dic jo els números direu que us guio, No. Mireu, podeu entrar i mirar els pressupostos de l'estat espanyol, que són anuals, la llei de pressupostos de l'estat espanyol, la més important de cada any, quan pertoca d'inversió per comunitat autònoma i per persona. Bé, veureu que la llei és una i els pressupostos són uns. Però després, mireu, de tots els anys enrere que tenim democràcia, quan toca d'inversió real feta per cada ciutadà i per regió o autonomia de l'estat espanyol. Quedareu al·lucinats i us emprenyareu molt, però feu vosaltres, no ho vull fer jo. Perquè si ho faig jo direu que us guio, no. Ho podeu fer vosaltres mateixos. L'estat espanyol ens roba als catalans de la manera que no inverteix el que toca cada any dels mateixos pressupostos de l'estat espanyol. La llei orgànica anual, sí? Ho dic perquè ells se salten la llei cada any. Nosaltres no ens la podem saltar. Es veu que ells sí. La idea és que mireu que hi ha alguna comunitat autònoma que té amb escreix més del 150% del que li toca invertit per persona, i hi ha alguna comunitat que arriba al 37%. Alguna comunitat autònoma, que és Catalunya, el 37% del que ens tocaria. Visca Catalunya lliure, companys.